A la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la URB a Reus s'està celebrant ara mateix el segon congrés de prevenció de les ITS per a estudiants. Un interessant congrés que ens parla de les infeccions de transmissió sexual. Una temporada més col·laboren amb nosaltres des del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona i parlem d'aquesta interessantíssima trobada amb la Teresa Alba Bruceta, estudiant de tercer de Medicina, organitzadora del congrés i membre de l'Associació d'Estudiants de Ciències de la Salut, que la saludem, que està als estudis de la nova ràdio de Reus. Teresa, bona tarda. Hola. Com estàs? Bé, molt bé. Encantada d'estar ací. Encantats nosaltres també. Què vau aprendre del primer congrés que es va celebrar l'any passat, Teresa? Pues estem molt contents perquè va funcionar molt bé. Ens pareix que és un tema que té que arribar a tota la gent, no només a la gent jove, perquè els casos s'han incrementat moltíssim. I, a més, nosaltres que som estudiants de medicina i també hi ha gent de fisio, nutri, què més que els futurs professionals de la salut estiguin informats d'aquest tema. Has dit que han augmentat les malalties, les infeccions de transmissió sexual. Per què? Sí. Pues, en gran mesura, molta gent, un dels principals motius, la gent es pensa que els condoms, per exemple, que sols serveixen per a no quedar-te embarassada i ja està, i no, també te prevenen de moltíssimes malalties. I també, pues, ara les relacions han canviat, cada volta pues, tens, pues, no tens la teva parella que tenies com antes, que tenies ahí parelles igual de satans o per ahí, pues la gent pues, té diferents parelles sexuals i no utilitzen les mesures necessàries. A qui va dirigit aquest congrés que esteu fent ara mateix a Reus? Que tu has sortit per atendre'ns. Sí, ha començat avui a les 4. Pues va dirigit en general a tots els estudiants, però l'hem enfocat també molt que qualsevol persona podria haver-se apuntat tranquil·lament. De fet, des del Col·legi de Metges ens diguin que estava molt bé perquè estava fet per a que qualsevol persona poguera anar i poguera entendre-ho i això. Hi ha molt desconeixement general de les infeccions de transmissió sexual, que dius, bueno, una pastilleta es cura i ja està, però quines són les més comunes, Teresa? De malalties? Sí. Per exemple, s'estava molt, un increment molt gran de sífilis, que abans pues, pareixia que això era una cosa d'igual als anys 70, 80, i no, ara estem en el segle XXI, estem en el 2000, ara 24, i han augmentat moltíssimes causes de sífilis, i vale, que sí, es pot tractar, però si no es tracta, igual tu estàs de major i pots tenir una demència a causa de la sífilis, sentir una persona de 50 anys. La sífilis, la gonorrea, què més? El virus del papiloma, que te pot donar molts tipus de càncer. I hi ha les més serioses, com pot ser a l'UVIH, no? Sí, que ara també moltíssima gent, ara el que està és la PrEP, que per a que se l'aprenen moltes persones que mantenen relacions sexuals de risc i això. Però també hi ha molt desconeixement en aquest sentit, perquè tu pots tindre ser seropositiu, però tu estar tractat i no tens per què tindre sida. Perquè una cosa és el sida i una altra cosa és el virus de la immunodeficiència humana. Uh-huh. El sida seria com el més avançat ja de la malaltia. Uh-huh. Has dit que han canviat les relacions, també han canviat, com has comentat, la forma de prendre els mètodes anticonceptius. Ara, per exemple, com has comentat tu, es prenen la pastilla del dia després, com si fos un mètode anticonceptiu, en lloc d'utilitzar doncs, o la píndola o els preservatius. Sí, la veritat és que sí, quan és algo que al final també té, és una bomba d'hormones. I al final això també te fa mal a tu. Una cosa és una volta, dos, i una altra cosa n'hi ha gent que ho utilitza com a forma sempre d'anticonceptiu. Depèn-se-la, per exemple, totes les setmanes. Uh-huh. I són diferents els símptomes d'una infecció de transmissió sexual en els homes i en les dones, Teresa? Depèn de la infecció, però, per exemple, te pots trobar berrugues, que això sí que seria igual, picor, en el cas de les dones tindré un flux anormal, que fas a olor, que siga més espès. Mm-hmm. Quant triguen en manifestar-se una infecció? Quant de temps triga? Pues depèn, pot ser uns dies, unes setmanes.
uns dies o unes setmanes i després, doncs, què s'ha de fer si descobrim que tenim una infecció? Si tens algun símptoma... Mira, n'hi ha una xarra que es va fer en el Congrés superinteressant, que és com explorar-se ginecològicament per a una ITS. I això com a dato. Pues, lo primer, si tens qualsevol dubte i te trobes algo estrany, acudir a un professional al teu metge capçalera, que ell millor que ningú te va dir els passos a seguir. I els passos a seguir, quins serien quan descobrim que tenim una ITS i com curar-la, perquè si es pot curar, clar. Pues començar amb els tractaments i si tens una parella o si vas a mantenir relacions sexuals, pues utilitzar protecció per a no contagiar-la. I avisar també a la teva parella o a les teves parelles sexuals, no? Sí. Avui hi ha hagut la presentació del Congrés. Són uns dies amb molta, molta feina, no? Què ens espera aquests dies? Sí. Pues que la gent gaudeixi molt, que aprenga moltíssim, perquè a més no anem a parlar soles de les ITS, este any hem ampliat un poc més, i també anem a parlar de l'abús sexual, tant infantil com pues, de les persones adultes, com reaccionar ante una agressió sexual i els passos a seguir i tot. Un congrés que, com hem dit, s'està fent a la URB a Reus, en aquesta sí. Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la URB, que ha estat un èxit perquè heu omplert totes les vacants per assistir sí. a aquest congrés. I bueno, que et deixem, que tornis ràpidament, perquè sí. hem robat el temps de la Teresa Alba Broseta, estudiant de tercer de Medicina, organitzadora del Congrés. De Medicina, això estava mal. Ja, he començat, que ja són 6 anys, n'anem a sumar-li més. Molt bé, molt bé. Organitzadora del Congrés i membre de l'Associació d'Estudiants de Ciències de la Salut. Teresa, moltíssimes gràcies i una abraçada. Gràcies a vosaltres. Adeu.